I després vam veure el gran escàndol que Convergència i Unió, Iniciativa per Catalunya, Esquerra Republicana i la CUP van presentar un altre document que anul·lava immediatament el document de consens en Joan Rigol. I hem viscut el gran escàndol de com, en un dia, algunes forces polítiques han traït la confiança que se li va fer a Joan Rigol, a un expresident del Parlament de Catalunya. Hem viscut el gran escàndol com el president Mas ha traït aquest encàrrec que li va fer al president Rigol i hem viscut el gran escàndol de com s'ha trencat la unitat de les forces polítiques catalanes al voltant de la celebració d'una consulta. Hi ha un abans i un després. Tots aquells que volen la unitat, tots aquells que reclamen que les forces polítiques anem junts a buscar la possibilitat que es pugui fer una consulta, tots aquests ahir es van carregar aquesta unitat. Que quedi clar, que no tornin a venir a demanar-nos aquesta unitat, que ho demostrin amb fets. I de moment el que han demostrat és una falta de respecte a un president que va ser del Parlament de Catalunya, de Joan Rigol, i una falta de respecte també a tantes i tantes entitats que havien subscrit aquest document i una falta de respecte a les forces polítiques que realment volem que hi hagi aquest consens. Això és el que... Escolteu, no, és que ni és tercera via, no ens hem d'inventar cap nom, és la via federal. La via federal, la via que dona respostes, que dona solucions, la via que nosaltres vam escriure a través d'un document de la Fundació Campalans i que vam acordar també amb el conjunt dels socialistes a tot l'estat espanyol a Granada el mes de juliol. Això és el que nosaltres defensem, un canvi de la Constitució. Defensem una cosa molt simple, abans ho deia el Pep Fèlix, junts però millor. Aquest és el nostre projecte, és fàcil. Junts, perquè volem anar junts, amb el conjunt de pobles de tot Espanya i de tota Europa, sens dubte, volem anar junts. Però hem de millorar la situació. I això vol dir reforma de la Constitució, això vol dir creació d'un estat que sigui de model federal, que clarifiqui les competències, que reconegui la singularitat de Catalunya, llengua, cultura, història, singularitat de Catalunya, que clarifiqui també el finançament. Necessitem un sistema de finançament més just,